Del 25 al 27 d'abril, Riells i Viabrea acollirà la 8a edició de la Fira Mediambiental Ecovita. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Hola, molt bon dia, alcalde de Riells. Aquest darrer dijous, la sala de plens del Consell Comarcal de la Selva ha acollit la presentació de la 8a Fira Mediambiental Ecovita del Montseny, que tindrà lloc a Riells i Viabrea del 25 al 27 d'abril. La presentació ha comptat amb la participació de Josep Maria Bagot, alcalde de Riells i Viabrea, Anna Cortés, regidora de Transició Energètica, David Serra, tècnic de promoció econòmica de l'Ajuntament, i Martí Pujals, president del Consell Comarcal. La fira arriba enguany amb moltes novetats. Comptarà amb una programació més ambiciosa, un pressupost ampliat i 6 àrees dedicades a diferents aspectes de la sostenibilitat i la cultura local, com són l'espai d'entitats, els expositors i degustacions, estands de sostenibilitat, el racó de la fusta, l'escenari juvenil i la zona de demostracions. Alguna de les activitats més esperades seran el simulacre en directe del Cos de Bombers i ADF de Riells, així com una altra demostració de gestió forestal. La fira planteja com 3 grans novetats, reptes. Una és l'espai de degustació de productes de productors que estan alineats amb la fira, ecològics, de proximitat. I aquí el que hem pensat i hem dissenyat és un sistema d'etiquetatge que ajudarà que els visitants puguin adquirir i provar aquests productes a un preu bastant competitiu. I l'altre és que els propis expositors que vulguin ens han preparat degustacions i demostracions perquè la gent que estigui interessada en un determinat producte pugui aprofundir i pugui provar tot el seu catàleg de productes. Aquesta és una novetat, perquè això no s'ha fet mai a la Fira de Riells i pensem que tindrà molt d'èxit. L'altra novetat és, donant continuïtat a la idea de les entitats locals són molt importants per nosaltres, és fer-los partícips de la Fira i que durant la Fira no només estiguin presents, sinó que ens muntin activitats, i en aquest sentit hem tingut una resposta molt positiva i tots ells ens han organitzat tallers i activitats que faran que sobretot el públic més infantil pugui estar durant aquests 2 dies constantment fent activitats. I la tercera és això que dèiem a la presentació, un programa molt complet amb 47 activitats programades, més algunes que s'aniran creant durant la fira amb aquesta idea de Fira Viva, que són especialment significatives en el sentit que hem aconseguit tant per part dels bombers i dels ADFs com per part de gent que es dedica, professionals a la gestió forestal, que ens facin 2 demostracions en viu, que seran 2 demostracions que habitualment tu quan vas a fires això no pots veure perquè són molt singulars i molt especials. La fira d'enguany també aposta per la tecnologia amb experiències de realitat augmentada i l'estrena del parc temàtic virtual Metapark World, que permetrà explorar la fauna salvatge de forma interactiva. Amb aquesta 8a edició, la Fira Mediambiental Ecovita segueix treballant per un futur més sostenible. Durant la presentació, Josep Maria Bagot ha explicat que la gestió forestal i el producte de proximitat són 2 elements fonamentals en la reducció d'emissions de CO2 que es tractaran a la fira. Realment nosaltres vàrem decidir fer aquest tipus de fira, que no era, en el nostre entorn no era molt habitual, senzillament perquè nosaltres considerem que el nostre entorn ens mana una mica el tema de tot el que és el tema ecològic, el tema d'evitar emissions cap a l'atmosfera de CO2, fins i tot el tema de poder absorbir aquests elements o crear elements perquè puguin absorbir aquestes emissions. Clar, nosaltres amb la nostra massa forestal, siguent reserva de la biosfera, amb productes de proximitat, de camp, elaborats a partir de productes del camp del nostre entorn, dels camps del nostre entorn, etc., vam decidir fer aquest tipus de fira. És veritat que quan vam començar farà 9 anys, perquè hem de tenir en compte que malgrat ser la 8a edició, el 2020, com és lògic, no es va fer, no pensàvem que evolucionaria tot aquest tema, sobretot la conscienciació social de que hem de fer alguna cosa per evitar
per evitar una mica el que ens espera en un futur, amb tot el tema del canvi climàtic i tots els efectes paral·lels que això ens està arribant, doncs ara considerem que després de 9 anys és més vigent i més necessari que mai arribar a la ciutadania, fer que la ciutadania se senti partícip, crear aquesta interacció i per tant cada vegada estem més convençuts que quan vàrem decidir començar amb aquest tipus de fira doncs va ser un encert. Senzillament va ser una mica un punt de partida a partir de l'entorn que ara considerem que va molt més enllà ja que tot això. Riells i Viabrea rebrà durant 3 dies visitants de tot el territori català que no només gaudiran d'activitats amb temàtica mediambiental, sinó també amb activitats infantils, exhibicions i zones de descans amb opcions gastronòmiques. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.